Hola, imaginàries, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Si aquestes paraules t'han fet esclatar una mica al cap perquè has tingut un viatge temporal, doncs gràcies, perquè vol dir que ets una de les primeres persones que va estar aquí al meu canal de YouTube de Jacint Casademont. Sí, perquè aquest era la manera amb la qual començava tots els meus vídeos quan vaig començar aquesta aventura de fer vídeos aquí en un canal de YouTube. I vaig començar tenint en aquest canal de YouTube 0 subscriptors. No tenia absolutament ningú. És més, les visites que tenia eren de vergonya aliena. I ara estem de celebració, ja que el canal ha arribat a més de 2.000 subscriptors. He pensat moltes maneres de celebrar això, l'arribada a aquesta xifra, que és una xifra, no ens enganyem, és petita. Hi ha canals de YouTube més senzills que tenen 10.000 vegades més subscriptors que el meu canal. El meu canal és un canal encara molt petit, que arriba a poca gent, no ens enganyem, però que bé, n'estic molt orgullós perquè ha sigut picar pedra i a través del canal de YouTube m'han passat coses molt xules que m'agradaria repassar. I avui, per celebrar aquests més de 2.000 subscriptors, faré això, una mica repassar com ha anat la meva vida a mesura que el canal ha anat creixent. El primer vídeo que realment penjo aquí al meu canal de YouTube és el 16 d'abril de 2009 i el seu títol és Currículum Vitae. Jo en aquell moment estava buscant feina i vaig penjar un currículum en vídeo per mirar de cridar l'atenció, a veure si trobava alguna feina. No em va sortir cap feina amb aquest vídeo, però bé. També vaig fer un currículum en forma de còmic, que aquest sí que va cridar una mica l'atenció, fins i tot van prestar-me atenció a alguns mitjans de comunicació, però bé, aquests vídeos actualment no els podeu veure, estan en privat perquè són coses que trobo que tampoc tenen cap tipus d'interès i que contrasten amb tot el que estic fent ara en el meu canal de YouTube. Però si ens fixem, quan trobem realment el primer vídeo pensat com a vídeo per ser vist, que la gent ho pugui gaudir, comentar i demés, ens hem de moure una mica cap endavant i saltem ja a... Bé, un petit incís. Abans de fer el canal tal qual, tinc vídeos del setembre de 2013 que era Cafeinòmens, que explicava cafès freds, d'aquests per emportar, doncs vaig dedicar-li uns quants vídeos, i al cap de res sí que ja va començar el 16 d'agost de 2016 la inauguració oficial del meu canal de YouTube. Amb què? Amb un vídeo dedicat al Firafant, quarta edició de Platja d'Aro, i era caçant Pokémons. Sí, era l'explosió de Pokémon GO i em vaig iniciar en això de fer vídeos pensats com a creador de contingut allò el 16 d'agost de 2016. Els meus primers vídeos estan dedicats quasi completament a això, a Pokémon GO. Jo mai he sigut molt fan de Pokémon, però era una febrada que va haver-hi i jo em vaig apuntar al carro per iniciar-me en aquest món fent això, contingut dedicat a Pokémon GO. Les visites eren paupèrrimes. Doncs molt bones notícies perquè acabo de sortir a fer un piti abandonant la fira i resulta que m'he trobat un Chansey. Ha valgut la pena venir fins a Platja d'Aro, ni que sigui per aconseguir el meu primer Chansey. Clar, quan vaig començar la veritat és que ningú em va prendre seriosament. La gent s'encardava bastant de mi perquè no entenien què feia jo, una persona que no havia fet res de bona vida, fent un canal de YouTube, pensant-me que era un creador de continguts i a sobre en català, que era una cosa que tampoc hi havia gaire gent fent contingut en català pensat per a YouTube. O sigui que estava més sol que la una i ja us dic, potser despertava més rialles que no pas aplaudiments. El primer que em vaig trobar era decidir de què anava el meu canal de YouTube, perquè era molt complicat. Hi havia moltes coses, encara hi ha moltes coses que m'agraden. I tan aviat et feia una sèrie de vídeos dedicats a Halloween com et feia una ressenya d'una pel·lícula, et comentava un llibre, o sigui, feia una mica de tot. No tenia cap especialització concreta. L'únic que tenia una pauta era que jo havia de ser o intentar ser el més natural possible i que el contingut fos entretingut. La idea era clara, cada setmana penjava un vídeo. Era l'únic propòsit que tenia. I un dels primers vídeos que potser em va funcionar i va ser sense voler va ser el tutorial com escriure un llibre. Per què va funcionar? Perquè la gent es pensava que realment explicava com escriure un llibre en 5 passos.
i en realitat era una paròdia dels llibres que són una merda i que utilitzen tècniques una mica barrueres per escriure un llibre. Però aquesta va ser la primera vegada que més o menys em va funcionar. A partir d'aquí també van començar a aparèixer els unboxings. El gat, que és el gat que té ell en Carlitos, com es veu aquí. I bé, rotllo Garfield, però amb un gat una mica més fill de puta. El cert és que aquesta època jo ja estava en parella, vivia a l'anterior pis i dedicava moltes hores a fer aquests vídeos. La qualitat de so d'imatge era molt cutre, em vaig comprar una càmera expressament per poder fer aquests vídeos, no tenia on connectar el micròfon, era tot bastant desastre, vist ara amb una mica de perspectiva. Però vaig ser molt cap quadrat i vaig seguir fent contingut, ja us dic, setmanalment. Fins i tot em van convidar una vegada a provar un escape room en primícia per intentar fer una mica de publicitat de tot plegat. El segon gran èxit que vaig tenir al meu canal amb visites, que devien ser unes 100 i alguna cosa, poc més, van ser les ressenyes de pel·lícules porno. Però no pel·lícules porno normals, sinó que mirava pel·lícules que eren paròdies porno de grans èxits, des de Tortugues Ninja a Pokémon, a qualsevol cosa que em passés pel cap, que veiés que em criés l'atenció. Això es va convertir, no diem viral, però sí que ja tenia bastantes més visites que la resta del canal, no ens enganyem. Aquí passen dues coses, ja quan s'acaba la dècada dels 10, podríem dir, i entro quasi a la dècada dels 20. Primer de tot, resulta que sóc pare. Això fa que tingui bastant menys temps per dedicar a fer vídeos. Per altra banda, també he estat tinguent una feina estable que se'n va a Norris i resulta que passa just abans de que exploti la pandèmia del Covid. Jo em trobo tancat a casa amb una criatura acabada de néixer, la meva dona també tancada a casa, com tots, i començo a fer una sèrie de vídeos que es diu Confinats. Vaig fer molts de vídeos, tot el confinament dur vaig estar fent aquests vídeos on cada dia penjava un vídeo explicant el meu dia a dia o alguna cosa que em semblava interessant que havia vist o fins i tot entrevistant, crec que era un cop per setmana, alguna persona. Per aquí es van passar amics meus com en Callahan, l'Ignasi, també vaig tenir en Monra Pangang, o sigui, va anar passant gent i vaig estar xerrant amb ells durant això, algunes setmanes i els vídeos van funcionar prou bé, no va ser cap èxit espaterrant, però més o menys anava fent. O sigui que compteu els anys que portava i crec que per aquella època no arribava al centenar de seguidors, era realment bastant patètic, hauria sigut el moment de plantejar-me segurament deixar-ho perquè l'esforç que em requeria potser no es veia recompensat, ni per visites ni per seguidors. Però com que sóc un cap quadrat que no hi ha qui m'aguanti, vaig seguir fent-ho. Això va provocar una cosa, que TV3 es fixés en mi. TV3 per aquella època hi havia un magazín per les tardes i van decidir començar a entrevistar creadors de contingut en català. I a mi van decidir venir-me a veure a casa per fer-me una entrevista. A partir d'allà començo a tenir una espècie de relació amb TV3 perquè em criden d'aquí un any, l'any següent també em conviden a participar al programa Marcians, començo a coincidir amb la cadena de televisió i em fan aparèixer un cop per any, més o menys, no vol dir que sigui exacte, però cada any acaba tinguent alguna intervenció per un motiu o per un altre a TV3. També, amb la pandèmia vaig començar a fer el meu canal de Twitch. I la barreja del canal de Twitch més el canal de YouTube comença a provocar certes coses interessants. Primer que arribo a una audiència bastant més gran, la gent està tancada a casa, acaba consumint contingut com sigui, en català tampoc són tants, començo a destacar una micona. I també em permet una cosa, crear contingut per Twitch, fer directes, em permet treure els vídeos a Twitch i penjar-los a YouTube. I això fa que també pugi en audiència. Per exemple, a Twitch tinc programes com el Quina Nit, que em vaig fer 10 programes, que era un late night pensat per fer a través de Twitch, que s'hi van passar també bastantes personalitats interessants i em vaig quedar molt content de com va quedar, però també em requeria un esforç molt gran. I també a Twitch començo a fer directes comentant el que no sabia ningú que seria un fenomen, que era crims. Comença Enigmes Pendents. El primer Enigmes Pendents és del 16 de febrer de 2021. I el que vaig fer va ser comentar un documental junt amb en Xavi Gorro que s'acabava d'estrenar a Netflix, que
que era el cas de, com es diu, de Cecil Hotel, que és un cas molt conegut, i sembla que a la gent li va agradar. Però resulta que veiem que s'estrena Crims i vam dir, ostres, i si comencem a comentar Crims? O sigui, quan acabi el programa fem una tertúlia després i comentem els capítols? Aquí va ser ja una bogeria per al meu canal. El primer capítol de Crims que comentem és el cas Piris, que no era la primera temporada, era de la segona temporada. I per què el van començar a comentar? Perquè jo em dedicava, quan mirava Crims, a tuitejar i fer-ne tertúlia. I va ser d'aquí com va venir, ostres, doncs fem la tertúlia, això quan acabi el capítol, en directe per Twitch, que sembla que està de moda, i penjo l'endemà els capítols al meu canal de YouTube. Bogeria perquè em comença a créixer l'audiència exponencialment, els subscriptors també en creixen, i que jo fins llavors els meus vídeos, si arribava a les 100 visites ja era un èxit espaterrant. Ara tinc vídeos, el primer, per exemple, aquest del cas Piri, que ja porta 3.173 visites. I com feia un any potser no arribava als 100 subscriptors, aquí ja comença a multiplicar-se i quasi cada setmana pujava, no exagero, 25-50 subscriptors nous al meu canal. És indubtable que l'aparició de Twitch, de Crims, va fer que la gent em comencés a conèixer. Això em va permetre també fer programes que em venien molt de gust, com per exemple Terrors Nocturns, on em sembla que era els divendres, el que feia era comentar casos paranormals, o també el que vaig fer van ser les watch parties, on junt amb l'audiència mirava una pel·lícula. Aquests, malauradament, de programes no els puc penjar a YouTube perquè hi ha restriccions de drets d'autor. Sigui com sigui, aquí estic en un moment molt dolç. La gent, curiosament, em comença a conèixer com el noi dels crims, val? Una cosa que també està guai, però mai m'hauria esperat que em fes més o menys una mica conegut per aquests temes, tot i que sempre m'havien agradat. Bé, què passa? Que TV3 també sap que és un fenomen crims i acaben fent un programa especial, una espècie de tertúlia sobre el món del true crime, on te'n conviden a participar. En principi tenia que ser un simple tertulià més, al final acabo presentant la tertúlia i vulguis que no em comença a donar a conèixer encara més, perquè sóc una cara que ja comença a ser coneguda. També per aquella època estic presentant el Giro Còmic, que també m'obre les portes tenir un canal de YouTube, ja que sóc una persona que més o menys coneixen, saben que parlo de còmic al meu canal i em proposen això, presentar, ser el mestre de cerimònies del Festival de Còmic de Girona, la Giro Còmic. També és conegut el meu canal de YouTube per fer molta crítica, val? Crítica, no diré escarnada, però sí crítica bastant contundent sobre certes coses que no m'agradaven de la ciutat, que feia l'Ajuntament, el Festival Acústica, totes aquestes coses que no m'agradaven donaven motius de per què no m'agradava. I a partir d'aquí també em vaig donar a conèixer molt localment, perquè la gent es veia reflectir en algunes reflexions que jo feia. També és un punt clau que aquí començo a fer moltes entrevistes. Va ser bastanta casualitat que em van comentar: ostres, conec un nano que a veure si el pots entrevistar, que treu un llibre i de més. Vaig entrevistar aquest nano, que va ser en Víctor Passanao, que treia el seu llibre, i com que a la gent li va agradar, vaig començar a fer això, entrevistes un cop per setmana, em sembla que era els dimecres, entrevistava una persona. Podia ser una persona coneguda, no coneguda, però l'important és que a mi m'agradés el que feia, o com pensava, bé, que em caigués bé aquella persona i volgués saber més d'ella. I per aquí s'han passat desenes i desenes i desenes de convidats. El cert és que estic en un moment molt dolç. Em comencen a funcionar les coses. Ja no és tan estrany que un vídeo meu arribi a les 100 visualitzacions en qüestió d'una setmana, que encara és poquíssim, però bé, ja era bastant més del que tenia fins llavors. I també passa una altra cosa, que tinc enigmes pendents que em funciona molt bé, tot el fenomen crims funciona molt bé, tot el true crime està de moda, i parlant amb l'Ajuntament m'acaben oferint si vull intentar crear un festival del que vulgui. Dic, ostres, doncs fem això, un festival dedicat al true crime, a la crònica negra. I aquí és amb en Xavi Gorro, amb qui estic fent els programes d'enigmes pendents i que hem aconseguit entrevistar gent molt potent d'aquesta àrea, més en Francho Llopis de la Bookman, que amb ell faig presentacions
i ens sembla interessant això, les presentacions amb autors i a més, diem, ajuntem-ho tot i creem un festival. I d'aquí, amb un nom provisional completament, com era Ceba Negra, es va quedar el nom i ja portem 4 edicions al Festival Ceba Negra, on també la gent professional dedicada a aquests temes a xerrar gratuïtament davant del públic figuerenc. I sí, tenim tant gent molt respectada dins el món local, com seria Narcís Bardalet, Tura Soler, en Bruno, en Jordi Grau i de més, com també tenim gent que ve de fora, com l'Helena Merino, ha passat per aquí també en Carles Tamayo, el mateix Carles Porta va venir a la primera edició, l'Anna Ponsí, o sigui, un fotimer de noms als quals estic orgullós que hagin trepitjat el festival. Això fa que les prèvies i les posts de l'edició del Festival Ceba Negra, que ho fem comentant en directe per Twitch, jo, en Xavi i en Franxo, també tingui moltíssima audiència. Me n'adono llavors que el contingut bastant local també pot tenir bastanta bona audiència. És aquí quan decideixo cobrir, d'alguna manera, les eleccions municipals. Es celebraven eleccions a Figueres i el que vaig fer va ser entrevistar a tots els candidats a cada partit polític i després fer en directe un seguiment de la nit electoral, cosa que també em va portar molta audiència. Va funcionar molt i molt bé i això de fer especials per esdeveniments com la mort de la reina d'Anglaterra o eleccions als Estats Units o eleccions aquí ja s'ha convertit en una cosa bastant normalitzada dins el meu canal de YouTube. Ja us dic, tan aviat us parlo d'un còmic com estic cobrint les eleccions a Washington com qualsevol altre esdeveniment que em passi pel cap. I a partir d'aquí també passen bastantes coses. Per exemple, tinc un accident bastant greu, acabo sortint de la feina amb la qual estava treballant i entro a una nova feina, que és la que estic actualment, que és a Bacus Figueres. Al cap d'un temps també acabem traslladant-nos i passem del pis que estàvem a un nou pis. I també passa una altra cosa i és que TV3 em truca per participar en un nou programa cultural que treuen, que ja el coneixeu tots, que és Nervi, on m'ofereixen tenir una secció pròpia. La sort que tinc és que gràcies al meu canal de YouTube saben com faig les coses, que és un to un xic desenfadat, però que alhora m'agrada parlar de temes culturals i fer una mica de crítica i em deixen llibertat absoluta per seguir fent el que faig. És més, un petit secret, els vídeos aquells els acabo gravant en una casa meva, concretament a casa del meu pare. M'he apropiat una habitació i m'he muntat un decorat. Això també m'aporta una cosa, que és professionalització. Començo a treballar per una altra persona, em tinc que donar d'alta d'autònom, m'he de començar a comprar material molt professional i això es trasllada amb els meus vídeos a partir de llavors. Una càmera millor, un micròfon que està molt millor. Ja veieu que he pujat una mica de nivell pel que fa al meu material. I allò també em permet una cosa que portava molt temps donant-hi voltes. Estava molt cansat de la gent que feia contingut en català i que el més important era que ho feien en català, que semblava que no importés el que feies. Jo, quan faig creació de contingut, el que m'importa és la qualitat del producte. Sí, també li dono importància que sigui en català, però li dono importància perquè és la meva llengua materna. O sigui, és una eina més que utilitzo perquè la domino. Per això ho faig en català, perquè crec que el vídeo quedarà millor si ho faig en català que no si ho faig en castellà. Però, com us deia, rebo calés i aquests calés, en lloc de quedar-me'ls i gastar-los en pijades, compro material, més material per poder fer encara més coses, i també ho inverteixo en fer vídeos d'un acabat molt professional. Decideixo que necessito explicar coses més enllà d'aquestes 4 parets. Vull fer vídeos explicant coses que passen a l'exterior, que tinguin una qualitat, que jo no li puc dedicar el temps ni sóc tan bo per fer-ho bé. I és per això que decideixo contractar una persona perquè m'ajudi a fer aquests vídeos. Aquesta persona en grava i m'edita els vídeos perquè pugin de nivell. I la veritat, ho fan nasem i n'estic contentíssim del resultat que aconsegueixo. Són uns calés que acabo perdent, perquè jo li pago per fer aquests vídeos i el retorn que tinc a través de YouTube no arriba ni a una desena part, molt menys que una desena part. O sigui, no em rendeixen econòmicament, però són coses, temes que crec que em són interessants i que vull algun dia dir estic orgullós d'aquests vídeos que he fet, perquè explico coses que si no es perdrien
o que m'agrada que quedin retratades. I arribem a l'actualitat, on bé, aquí on teniu, segueixo treballant a TV3, segueixo amb la meva feina a l'Abacus, segueixo fent vídeos, segueixo fent podcast, segueixo fent de tot. Em sap greu per la gent que es pensava que em fotria una hòstia, he seguit endavant, ja us dic que vaig passar durant molts anys sent un canal que feia vergonya aliena veure les reproduccions que tenia, els subscriptors que tenia, ningú creia en mi, això és cert. Jo feia els vídeos simplement perquè m'ho estava passant bé, perquè m'agradaven, fer això, pensar un vídeo, parlar davant de la càmera, sempre m'ha agradat, i al final, tant de picar pedra, m'han començat a sortir coses de les quals n'estic molt content i molt orgullós. Tenir el canal de YouTube m'ha ajudat a conèixer gent fantàstica, m'ha ajudat a conèixer els meus ídols, m'ha ajudat a tenir feines de les quals n'estic molt orgullós, m'ha permès infinitat de coses que mai m'hauria pensat. I sí, el canal de YouTube que tinc, que acabem de passar els 2.000 subscriptors, és petit, és molt petit comparat amb altres canals que hi ha també en català que tenen 10 vegades més subscriptors, d'audiència, de tot. Però bé, és el meu petit racó, jo sempre li estaré molt agraït al meu canal de YouTube. També em passa pel cap tota la gent que ha sigut regular durant molt de temps veient els meus vídeos. Tenia seguidors, espectadors, que es miraven els meus vídeos al principi de tot, quan ningú em mirava, me'ls comentava, em proposava idees. Aquests vídeos s'han quedat allà i alguns espectadors s'han mantingut, alguns han marxat, n'han vingut de nous. Tinc una relació molt maca amb els seguidors de tot el que faig. M'hi porto molt bé i a vegades penso això, que quan ningú m'animava, aquesta gent que no em coneixia res, em van descobrir perquè sí un bon dia i no van parar d'animar-me, ficar-me likes, ficar-me comentaris, que m'omplien i feien que tingués ganes de seguir fent coses. I aquest vídeo vull que sigui un punt i seguit, no s'acaba el canal de YouTube. Espero que el canal de YouTube segueixi molt de temps perquè m'ho passo molt bé. També tinc present que ben aviat la meva filla s'espavilarà i començarà segurament a fer vídeos també per YouTube, segurament tindré la sort de compartir moments amb ella en el seu canal o en el meu canal. Són coses que en un futur no gaire llunyà crec que passaran. Però ja veieu, d'un canal que feia potser vergonya i tot, per la qualitat, per les reproduccions, pels subscriptors, per tot, doncs ha anat creixent i no és el millor canal del món, ni crec que sigui el millor fent contingut en català, ni cap cosa d'aquestes, però m'ha quedat un racó molt apanyat, del qual n'estic molt orgullós de tot el que he fet. Perquè ja us dic, no tinc padrins, no tinc calés, o sigui que ha sigut fixar-me, aprendre, treballar, he tingut que aprendre pel camí Photoshop, he tingut que aprendre a editar vídeos, he tingut que aprendre de tot, intentar entendre com funcionava l'algoritme a YouTube. És un no parar i cada mes hi ha alguna nou que has d'aprendre, que has de millorar. I bé, n'estic satisfet del que estic fent ara, però n'estic segur que dintre de 5-10 anys miraré enrere i diré encara quedava molt per aprendre i molt per fer. Però mentre m'ho he passat molt bé, gràcies per ser-hi i espero que en un futur no gaire llunyà ens desvirtualitzem i ens veiem tu i jo i la fem petar i em diguis no sé, quin vídeo t'agrada al meu canal. Sisplau, deixeu aquí, als comentaris, quin és el teu vídeo preferit de tots els que he fet, que són més de 700 vídeos. És que és una brutalitat, d'acord? Deixeu aquí i ens veiem ben aviat. Gràcies per ser-hi. Hello, nice inalles. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo, ja sabeu, el de seguir-me per les xarxes, busqueu-me per Jacint Casamont, estic a quasi tot arreu, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, i també això, que si us ha agradat el vídeo, doncs marqueu m'agrada, subscriviu-vos, marqueu la campaneta, i fins i tot el podeu compartir, i mira, arribarà més gent i serà més divertit, perquè com més riurem, o com diu les frases fetes, no, per favor, no. O sigui que, amics, amigues, nais i naies, fins la propera!